És veritat que el món va començar el 15 de maig del 2011, com bé ens recordàvem al principi, però és veritat que estan passant coses i jo crec que estem molt bé estem parlant de tot això un any després i abans d'aquests 3 dies o 4 dies que s'aprova que poden ser tan interessants. Per parlar de la renda bàsica no vol dir no parlar de coses que s'han dit aquí, o sigui, tot està molt bé. Perquè no us preocupeu, ja us anticipo que parlaré de 2 coses en relació a la renda bàsica. En resumir la qüestió de 2 coses. Dedicaré 7 o 8 minuts en una i menys 4 o 5 a la segona. Fer una introducció, però intentaré ser breu i si hi ha temps doncs podrem discutir. Més diu molt sovint, i de fet s'ha dit, que s'ha trencat aquest gran pacte posterior a la Segona Guerra Mundial. Jo crec que no és sobrer repetir-ho, ocupar-nos de la qüestió de la renda bàsica. Un pacte, el pacte posterior a la Segona Guerra Mundial, que consistia en 2 coses. Per una banda, se'ns oferia seguretat socioeconòmica, bàsicament a través de l'ocupació amb condicions dignes, amb salari digne, i normalment per la població masculina, s'ha de dir, només per la població masculina, i a través de polítiques públiques que presentaven problemes però que hi eren. A canvi d'això, nosaltres havíem de renunciar a l'objectiu central dels moviments emancipatoris de les esquerres, és el control de la producció. Bé, avui aquest pacte s'ha trencat i no hem sigut nosaltres que l'ha trencat. Segurament l'haguéssim hagut de trencar, però no l'hem trencat nosaltres, han sigut ells que l'han trencat. Ha sigut el neoliberalisme, com s'ha estat dient, ja des de mitjans dels anys 70, però avui això s'està intensificant, ha trencat amb aquest model. Bé, què fer quan un pacte es trenca? Que és una qüestió de lògica, més que de política, que va molt lligat, òbviament. Un pacte que és una cosa que per una banda inclou una victòria i per l'altra banda inclou una renúncia. Què fer quan un pacte es trenca? Jo trobo que el que hem de fer és la selecció i recuperar allò a què havíem renunciat arran del pacte en qüestió. I de fet és el que s'està dient a les places. O sigui, recuperem la qüestió del control de la producció. O si voleu dir en termes clàssics, com els molt actuals, recuperem la qüestió del control, de la propietat, del control col·lectiu de tots els mitjans a través dels quals produïm la vida a la qual estem ficats. Bé, com posar sobre la taula avui la qüestió del control de la producció o la qüestió del control col·lectiu de tots i totes de les formes diverses de generar el món en el qual vivim? Bé, la renda bàsica, òbviament, no és una resposta única i unívoca, però crec que ens pot ajudar a fer-ho, perquè finalment té una característica que és molt important com volem de seguir, que és la incondicionalitat. Una renda que garanteixi la nostra existència de forma incondicional ens dota del poder de negociació necessari per mirar d'anar assolint aquests objectius i sense reapropiar-nos dels canals de decisió respecte a com produir béns materials, béns immaterials, espais, estones, vida, en definitiva. Bé l'objectiu de les esquerres, objectiu del 15 en general. Bé, doncs això ho volia explicar a partir de 2 eixos, insisteixo, 7 minuts i 4. En primer lloc, la qüestió del poder de negociació, que està molt vinculada a la qüestió del treball de la qual ha parlat l'Albert, i en segon lloc, la qüestió de la complementarietat, i d'aquí el vincle amb les altres ponències, també les altres intervencions, la complementarietat de la renda bàsica amb mecanismes de benestar que hem vist o que ens podríem embastar avui. Bé, la renda bàsica és sabut, passo un primer tema, la renda bàsica és sabut, el tema del poder de negociació. La renda bàsica és sabut, és un ingrés pagat per l'Estat amb independència, o tot ciutadà o ciutadana, amb independència d'altres fonts de renda. És a dir, se't dona de forma universal i incondicional. Es percep d'entrada, a l'inici de la interacció social. És la gran diferència de la renda bàsica respecte a altres subsidis condicionats, com els pirmis i d'altres, no? Rendes a pobres i també fins i tot per prestacions contributives. La renda bàsica la rep tothom, per entendre que si tenim un sistema impositiu just, la paguen uns quants. És com la sanitat universal. El senyor Botín serà un cabron, però és un ciutadà i pot anar a la sanitat pública, que no hi va per dir una cosa major, però hi va per dir una cosa major. I ha de ser així. Ara que el senyor Botín, si paga impostos, que això és un altre tema, financia la sanitat pública. Hi ha una declaració d'impostos, per desgràcia o per sort, no ho sé, jo porto poc.
la botiga porta o hauria de portar molt més. La renda bàsica passa el mateix. Tots la percebem d'entrada, perquè bé, això està integrat, com a cosa, perquè això és una gran transferència de renda dels més rics als més pobres. I tot això té una sèrie d'avantatges de tipus tècnic que no hi entraré per una opció de temps, el tema de la simplicitat administrativa, el tema de la no estigmatització dels perceptors, el tema de la trampa de l'atur, es pot evitar, etc. I em vull centrar la qüestió bàsicament específicament del poder de negociació, que és un avantatge política de hondo calado, que diu en castellà. Per quina és la implicació de la incondicionalitat? L'increment del poder de negociació. Perquè tens l'existència garantida, perquè pots dir que no a moltes coses que se t'ofereixen als mercats de treball i a moltes altres esferes de la vida social, pots dir que sí a opcions que són molt més properes a allò que tu ets. Perquè tens l'existència garantida, pots oposar a tota mena de contractes i tipus de relacions socials que se'ns ofereixen i de poder i possiblement no desitgem. Els mercats de treball, contractes de treball, però també contractes de convivència, contractes de compra-venda de béns i serveis. Tots aquests contractes, siguin explícits o més implícits, els signem a punta de pistola o els signem, diguem, podent aguantar la mirada de la persona que tenim a l'altra banda de la taula. Això és una pregunta important. Això la teoria social ho explica, la idea aquesta que se'ns incrementa el poder de negociació si tenim un coixí, si tenim una posició de retirada, com diuen els economistes, si tenim una forward position, se'ns incrementa el poder de negociació perquè això ens dona més paciència, més capacitat d'espera, és crucial per negociar, això els sindicalistes ho saben molt bé, més capacitat d'entendre riscos, d'explorar opcions alternatives, etc. I això es nota a una miríada d'espais de les nostres societats. Per exemple, el món del treball assalariat. Negociem millors condicions gràcies a la renda bàsica, podríem negociar millors condicions per a la pràctica de les nostres activitats de treball. Hi ha alguns sindicalistes que diuen que al final clar, això la renda bàsica és una caixa de resistència sindical desagregada. Que el fet que sigui desagregada no nega la possibilitat de la negociació col·lectiva, però s'avientes que la gent que estàs representant té l'existència garantida. Tot això pot tenir efectes molt importants sobre la pràctica de certes activitats al món del treball remunerat, en termes de millores de les condicions de vida, en termes d'increment, per exemple, dels salaris de les tasques més desagradables, etc. Això hi ha sectors amplis o creixentment amplis de les centrals sindicals que això ho estem començant a veure de forma clara. El poder de negociació que ofereix la renda bàsica també es manifesta al món mateix de l'organització de la producció i fins i tot de la pròpia constitució de la unitat productiva. La renda bàsica, precisament perquè ens permet dir que no a certes formes de treball assalariat, ens pot permetre dir que sí a altres formes d'organitzar la producció, a altres formes de constituir fins i tot legalment la unitat productiva. El Luis i el Pere i jo podríem decidir tirar endavant, són uns col·legues que el nom per això el sé tot bé, perquè és un projecte pensat, o sí, no ho sé, però podríem intentar tirar endavant quelcom que avui en dia no podem tirar endavant perquè acceptar allò que se'ns ofereix als mercats de treball sota un règim jurídic totalment diferent, a partir de les relacions socials a la unitat productiva totalment diferents, etc. Hi ha molts autors i analistes de la proposta que han observat aquest vincle entre renda bàsica i democràcia econòmica en un sentit ampli i, si voleu, cooperativisme en un sentit més concret. Processos, en definitiva, de democratització de les relacions socials al si de la unitat productiva. Per què? Perquè és possible desmercantilitzar la força de treball. És quelcom que dona un cop a la línia de flotació de la lògica més inherent del sistema capitalista. La renda bàsica no acaba amb el capitalisme, però sí que toca una cosa fonamental, que és que estem desposseïts i per tant obligats a vendre la nostra força de treball als mercats de treball. L'esfera domèstica és un altre espai on l'increment de poder de negociació és crucial. L'esfera domèstica és política, hi ha relacions de poder i moltes són, no totes, però moltes són les teories feministes que identifiquen la renda bàsica com un possible contrapoder domèstic que molt pot oferir. Carol Bateman, per exemple. El món de la cura de les persones. Hi ha etapes en què hem de tenir cura, volem tenir cura dels fills o dels pares, i això pot implicar una interrupció de la nostra participació als mercats de treball. Com ho gestionem, això? Punta de pistola i d'acord amb el que se'ns exigeix des de fora, o és un procés propi i autogestionat, individual i col·lectivament? El mateix passa amb el món de la formació. La formació té a veure amb etapes, la formació
ser enginyers informàtics o per treballar amb les mans de forma absolutament digna. Tot això implica etapes que també poden implicar una interrupció de la nostra participació al mercat de treball. Normalment hi anem d'acord amb allò que li interessa al mercat de treball que fem en el món de la formació. Això és així o això ho gestionem nosaltres d'acord amb allò que som? Hi ha una possibilitat d'una organització flexible de les nostres vides per sobre la base, flexible perquè s'adapti a allò que nosaltres som o volem anar sent o allò que volem anar desplegant en tant que projecte de vida, i això requereix flexibilitat, però sobre la base d'una seguretat que ens permeti gestionar aquesta flexibilitat. En definitiva, i amb això estic acabant ja amb aquest primer punt, el que estem la xarxa Renda Bàsica, com hi ha altres grups i gent que treballa aquesta qüestió, identifiquen aquest punt, és el vincle, intenta restaurar el vincle entre poder de negociació i llibertat. El conjunt de les tradicions emancipatòries que hem conegut al món contemporani han identificat el vincle entre llibertat i independència socioeconòmica. La Renda Bàsica ens dota de poder de negociació per la independència socioeconòmica que ens garanteix. I això ens permet participar de forma més democràtica, conformar realment de forma col·lectiva el món en el qual vivim, per recuperar, per tant, la qüestió del control de la producció, en el sentit més ampli del tema de producció. I acabo amb aquest primer punt, per insistir en la qüestió de la incondicionalitat. Si nosaltres operem, perquè l'esquerra també ha tendit a comprar la condicionalitat, i ho hem de pensar molt bé això. Si nosaltres operem condicionalment, és a dir, expost, les polítiques entren en acció després que ens l'hem fotut, el món funciona de la següent manera. Tenim un status quo, que són els mercats capitalistes en la seva prova forma, se'ns envia cap a l'estatus quo en qüestió, és un status quo que no podem tocar, no podem qüestionar, no podem esquivar, bàsicament perquè estem desposseïts. Bé, si ens va bé amb aquest status quo, doncs fantàstic, no passa res, o fins i tot ens donen la creu de Sant Jordi, no? Si no ens va bé amb el status quo i encara tenim polítiques assistencials que hem de lluitar per elles, condicionals, perquè a més a més, si encara les tenim i no ens ha anat bé amb el status quo en qüestió, se'ns assisteix. Després, ara, l'estatus quo aquest en qüestió, en quin moment s'ha qüestionat, en quin moment s'ha disputat, en quin moment s'ha intentat combatre? Esquivar. Si tu operes ex ante, si sortim de casa empoderats i empoderades a través de Renda Bàsica i d'altres polítiques en les quals s'han parlat, provistes incondicionalment, una cosa que no hi ha molt, però tu pots esquivar aquest status quo. Per això el vostre col·lega d'aquí, Mas-Colell, que és conseller i companyia, estan tan i tan empecinados en combatre la incondicionalitat, no perquè sigui cara. La incondicionalitat de fet és més barata, o pot ser més barata que la condicionalitat. La condicionalitat és caríssima, no perquè sigui cara, perquè el problema de la incondicionalitat, i ells ho veuen claríssimament, ells han entès tot això perfectament, el problema de la incondicionalitat de la renda bàsica i de qualsevol altre tipus de política és que empodera, i empoderar vol dir permetre evitar els dictàmens, els dictats, els processos de disciplinament que venen per part del 1%, que ells representen. I acabo amb aquest primer punt. Hi ha una perspectiva crítica des de l'esquerra, una anàlisi crítica des de l'esquerra sobre la seva renda bàsica, que a vegades s'ha fet de forma barruera, a vegades s'ha fet de forma molt intel·ligent, i una de les persones que ha fet aquesta crítica intel·ligent a la renda bàsica per aquesta raó és l'Albert. Jo estic molt content de poder veure aquest tema, i després ja parlarem d'això o d'altres coses, i tampoc hem de parlar d'aquesta qüestió. Però s'ha dit que, i jo crec que és veritat, s'ha parlat de la centralitat del treball per la nostra socialització, pel desplegament de les nostres personalitats. El treball dignifica. I això ens podria portar a criticar la incondicionalitat de la renda bàsica. Bé, jo el que volia suggerir, emfatitzant la qüestió del poder de negociació, és que la renda bàsica no s'oposa al treball, sinó tot el contrari. La renda bàsica és favorable al treball realment desitjat, actualment sepultat, enfonsat, impedit pels mercats de treball capitalistes. La renda bàsica s'ha de veure com a palanca d'activació de l'activitat humana remunerada o no remunerada, però també remunerada, obstaculitzada pel capitalisme, i s'hauria de veure com a palanca d'activació del treball que realment dignifica, del treball que realment volem dur a terme. Estem molt capacitats de moltes maneres, com diu l'Albert, per fer moltes coses. Les podem fer o no les podem fer? No les podem fer perquè
anem desposseïts als mercats de treball. Hi ha molta activitat productiva, en el sentit més ampli del tema producció, insisteixo, que podria emergir gràcies precisament al fet de tenir un flux de renda i altres tipus de polítiques condicionades, garantides ex ante, com a dret de ciutadania, no després, no ex post. Bé, i segon tema, amb el qual seré realment molt més breu. Vol dir tot això, que també és una altra de les pors que a vegades de les esquerres apareixen, vol dir tot això que desapareixen les polítiques socials i de benestar que hem conegut? O se podrien inventar, us hi aquí i tal. Vol dir tot això que per tant de renda bàsica i estat del benestar, per dir-ho així, són incompatibles? Tot el contrari, tot el contrari. I veiem per què. L'únic que desapareixen són les rendes de pobres i els subsidis monetaris de caràcter condicionat, com el PIRMI, el subsidi d'atur, etc. I tot això queda refós en una única prestació monetària universal i incondicional. I s'haurien de fer una sèrie de matisos, però si volem estem al final sobre subsidis d'atur i de més. Però la idea és que tenim una única prestació monetària universal i incondicional. S'acaba aquí la història? No. Més aviat, aquí comença. Són molts i moltes les persones que asseguren, per exemple, des de l'OIT es diu, pel món acadèmic es diu, però la pràctica quotidiana en la gestió dels programes socials i de benestar també es diu, que una renda bàsica podria precisament potenciar l'eficàcia de tots aquests programes, amb la seva aprofitabilitat, si em permeteu aquesta paraula inventada. Per exemple, n'hi ha molts, podem parlar de programes formatius i d'inserció sociolaboral. Això s'ha estudiat, per exemple, el Francisco Ramos, que és company de tots nosaltres, com tots aquests programes poden incrementar la seva eficàcia si hi ha un flux de renda que es manté. Un altre exemple, les treballadores socials i els treballadors socials ens expliquen també com la seva activitat pot incrementar l'eficàcia si hi ha un flux de renda que es manté. En qualsevol cas, en termes generals, les polítiques de lluita contra la pobresa i l'exclusió guanyen en efectivitat quan els beneficiaris i beneficiàries hi accedeixen des d'una continuïtat en la renda, és a dir, en la seguretat socioeconòmica, perquè són programes parcials que tenen necessitats específiques i això ha de ser així, però això requereix un nexe d'unió que permeti vincular els resultats de tots aquests programes específics en una acció integral dirigida a l'empoderament de les persones, a la seva inserció social real, a la seva participació en la societat real i en clau democràtica, i a partir d'una posició social d'invulnerabilitat que permeti realment participar en els processos de decisió sobre com vivim i com hem de viure. En definitiva, són molts i moltes els que entenem que la renda bàsica ha de formar part, la renda bàsica no substitueix res, substitueix poca cosa, ha de formar part, potser ajudar a vertebrar tot un paquet de mesures de política pública que garanteixi el poder de negociació que, com deia abans, es deriva de la independència socioeconòmica. Un paquet de mesures que inclogui, que consideri, primer la qüestió de la base, la qüestió del sòl, un conjunt bàsic però rellevant de recursos conferits als ciutadans de forma universal i incondicional, d'aquí la renda bàsica, que consideri la qüestió del sostre, perquè per molt que hàgim estat empoderats quan hi ha una sèrie d'actors, gràcies a grans concentracions de poder econòmic, i una sèrie d'actors que poden controlar mercats i economies senceres, poc podem fer en termes de desplegar plans de vida propis. Per tant, la qüestió del control de les grans acumulacions també és important. I tres, un paquet de mesures que en tercer lloc, reinterpreti alguns dels mecanismes i n'afegeixi de nous propis dels règims de benestar tradicionals, com l'educació, la sanitat, els serveis de cura a les persones, les polítiques d'habitatge, etc., de qualitat i produïts també de forma universal i incondicional, és a dir, uns mecanismes provinents d'aquest estat del benestar, que ens podem empescar avui, que han de ser entesos no com una forma de limitar-nos a assistir ex post aquells que surten perdent de la seva interacció inexorable amb els mercats de treball que tenim i els mercats en general que tenim, sinó com mecanismes que operen ex ante, que entren en joc d'entrada i per tant empoderen els individus des de l'inici, cosa que ajuda a consolidar aquestes posicions d'independència socioeconòmica que hem vist que poden jugar un paper crucial per fer del món una cosa una miqueta més nostra.
Estic parlant finalment dels eixos del 12M, 15M, que estan en tots els fulletons que estan corrent. Jo crec que la renda bàsica ajuda a entendre i a vertebrar el caràcter incondicional que tot això hauria de tenir si volem que realment tingui un impacte en termes emancipatoris. I acabo, i ara sí que és així, un minut. Hi ha tota una bona colla d'actors que jo crec que això ho estan percebent. Estan percebent que la renda bàsica va dirigida al conjunt de la població treballadora. Jo és important dir-ho perquè els sindicats estan fent canvis, com que no els estan fent del tot en relació amb aquest punt. Hi ha actors que estan entenent que la renda bàsica va dirigida al conjunt de la població treballadora, el 99%, per utilitzar la metàfora aquesta que ara està fent tanta fortuna. Va dirigida als treballadors assalariats fixes, perquè incrementen el seu poder de negociació, milloren les condicions de treball, etc. Però va dirigida també, això ho entenen aquests actors socials i polítics als quals m'estic referint, va dirigida també als treballadors precaris i intermitents, perquè otorga una xarxa de seguretat bàsica que permet de nou incrementar el poder de negociació per coercitir els processos d'interacció social a l'àmbit productiu. Va dirigida també, òbviament, als aturats i les aturades, als exclosos i les excloses, perquè elimina la pobresa per definició i a més afegeix aquesta xarxa de seguretat que està lligada a l'increment del poder de negociació de totes aquestes persones que el nombre de les quals està creixent tant i tant. És una renda que va dirigida també a la gent que realitza treball no remunerat, que especialment les dones que fan treball domèstic, però no només, totes formes de treball voluntari que tant aporten també a la vida social, perquè s'elimina la pobresa i també perquè incrementa el poder de negociació de les persones que fan aquest tipus de feina. Per això jo crec que la renda bàsica és un instrument de lluita i de construcció de condicions de vida dignes, d'interès pel conjunt de la població, i observem que s'està convertint en una reivindicació potencialment molt unitària. Jo crec que això ho estan veient tant certs grups específics de partits i sindicats, jo crec que estan creixent, potser amb un viatge generacional, però no necessàriament així. El Félix ho està veient i no és un tio imberbe de 20 anys, tot i que no té més zica. I s'està veient també des del moviment social. El 15M mateix n'és un exemple claríssim. Jo crec que ho estan veient per totes aquestes raons. Moltes altres també he pogut comentar per qüestions de temps. Moltes gràcies.